Sí, prometo per imperatiu legal. Anuncio que resto a disposició de la voluntat ciutadana i del poble de Cardedeu per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'estat català lliure i sobirà. Enric Oliver ja és el nou alcalde de Cardedeu. Aquesta és la imatge que oferia la sala de les columnes moments abans de constituir el nou ajuntament i de nomenar el nou alcalde. Cadires plenes, gent dreta i fins i tot un grup de persones seguint el ple des de fora de la sala. La sessió plenària ha començat amb l'entrega de credencials dels futurs regidors que han anat ocupant els seus seients esperant el moment de jurar el càrrec. Hi ha hagut juraments per tots els gustos i colors. I honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Cardedeu, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho prometo. Ho prometo per imperatiu legal, exercint el meu càrrec amb la voluntat que sigui el poble de Cardedeu qui més mani i el govern obeeixi. Treballaré per la construcció nacional dels països catalans, la independència, el socialisme i el feminisme. I em comprometo a lluitar contra totes aquelles lleis i mandats que vagin en contra d'aquests principis o valors. Els regidors han escollit l'alcalde a través d'una votació secreta. Enric Oliver ha rebut 13 vots, n'hi ha hagut 3 en blanc, i un pel popular Jaime Gelada, que ha sigut l'únic cap de llista que s'ha presentat com a candidat a l'alcaldia a banda d'Oliver. Després de la investidura, cada partit s'ha dirigit al nou alcalde. Gelada ha assegurat que poden trobar-se en temes relatius al poble. Dir-li al senyor alcalde que tindrà el suport del Partit Popular en totes les coses que siguin de coherència a nivell de poble i de vila, com així nosaltres sempre hem intentat fer, tot el que sigui fora d'aquest àmbit, evidentment el que queda de l'oposició del Partit Popular, com així. Per la seva banda, Jordi Abad ha insistit en que Gent pel Canvi estendrà amb el nou govern amb condicions molt concretes. Treballar per les famílies, treballar per les polítiques socials, treballar una mica perquè és el pla integral de la família, defugir una mica del que és el totxo i treballar molt per tota aquesta gent que he parlat, així també doncs, tot el tema de l'ocupació. En aquests aspectes ens tindrà sempre al seu costat. Ho hem fet en el darrer mandat amb el govern que hi havia i alhora també hem fet una oposició doncs, entenem constructiva però enèrgica i contundent per a tots aquells aspectes que nosaltres creiem que no es poden permetre, com són el no tractar tothom igual. El PSC ha assegurat que l'equip d'Oliver podrà comptar amb ells si fa polítiques d'esquerra i evita el partidisme. Esquerra Republicana i les CUP han guanyat i han de governar. L'Enric Oliver serà també el nostre alcalde i ens tindrà al seu costat si fa polítiques d'esquerres i crea un nou clima d'entesa social. Però farem una dura oposició si actua des del partidisme. No volem ni acceptarem el sectarisme ni l'autoritarisme. Una Calamanta Vila molt emocionada ha fet balanç al seu govern i ha demanat pensar en plural i evitar caure en el partidisme. Amb aquest tarannà, que sempre allò que ens uneix i que de ben segur és molt més el que ens separa, ens tindreu al costat fent pinya per buscar el millor per tots. Perquè en el servei dels nostres veïns, i això és el que és la política municipal, el que compta és dia a dia a donar resposta en els petits i en els grans temes. I per això calen gestos de tots, per evitar caure en el parany del jo, els meus. Des de la CUP s'han declarat satisfets de tenir l'oportunitat d'aplicar les propostes del seu programa electoral i s'han mostrat disposats a tancar aviat un acord de govern amb Esquerra Republicana. I sembla que bueno, tenim davant oportunitats per tirar això, per impulsar les nostres prioritats, perquè des de l'endemà mateix de les eleccions la gent d'Esquerra ens va oferir un pacte de govern i fa dies que parlem amb la gent d'Esquerra, que farem programes, que comparem propostes, que mirem de sumar idees. I si bé és veritat que no ho tenim tot tancat, sí que és veritat també que hi ha una base d'entesa i de cordialitat que avui ens ha permès donar suport a l'investidura de l'Enric i que ens permet seguir treballant per tancar aquestes coses tan aviat com puguem. Joan Masferrer ha parlat en nom d'Esquerra Republicana i ha destacat que la feina feta pel partit és un projecte complex, però que pretén ser flexible i obert. Masferrer també ha considerat tot un èxit que les dues forces més votades a Cardedeu hagin sigut independentistes i ha tingut unes paraules pel nou alcalde. Felicitats, Enric. Ho deia al principi. Un petit moment històric que tu toques encapçalar. Serem aquí al costat teu, sobretot. I venen en Rafael, la Núria, l'Isa i jo. I el millor resum de tots passarà per sortir al carrer, poder mirar els cardedeuencs a la cara i saber que estem fent tot el possible per no defraudar-los. Com
deia Peter Parker, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Doncs aquí estarem, amb tota la responsabilitat del món. Felicitats, Enric. Enric Oliver ha tancat la ronda de discursos comprometents amb el procés per assolir la creació d'un estat català i referint-se a la tasca que té pensada pels propers 4 anys. Que pensem que cal crear valor públic i compromís amb el bé comú i alhora fer propostes agosarades i prendre decisions amb les necessitats reals dels catalans i les catalanes que són els que motiven i els destinataris de la nostra acció. Tenim projecte per aquest Cardedeu de la Catalunya independent i ens hi volem dirigir. La cohesió social, la defensa dels nostres valors en el sentit més ample de la paraula com el poble especial que som i ens sentim, serà el nostre eix. I posar-hi criteri, sentit comú, direcció, eficàcia i execució serà la nostra idea. Oliver ha assegurat que ha arribat tranquil a l'Ajuntament, però que ha viscut el ple emocionat. Jo volia mantenir la meva postura sempre certament un punt fred, però al final m'he desestabilitzat. És emocionant perquè ho he fet, m'he mantingut fins al final, però al moment de llegir, la veritat és que costa, veus aquí molta gent, moltes històries amb cada mirada i és complicat. Crits d'independència han posat el punt final al ple.